Benvingudes i benvinguts a l'edició 2021 del nostre festival. Feliç Visió. Enguany comptem amb la participació de 6 països que a ben segur no ens van a defraudar. De segur que no. Precisament anem a començar amb la presentació d'aquests 6 candidats que són els següents. En primer lloc anirem a França, que ens presenta una actualitzada versió de l'obertura Carmen de Bizet. A continuació escoltarem la proposta de Suècia, una performance de la coneguda cançó Mamma Mia, del grup ABBA. Continuarem amb la presentació d'Àustria, que ens ofereix la seva versió de la marxa Radetzky de Strauss. Seguidament escoltarem la proposta sud-africana, Adiemus, d'Enya. Des del Regne Unit ens arriba un gran èxit del pop d'aquest segle, Viva la vida de Coldplay. I la darrera actuació correspondrà als Estats Units, amb una versió molt especial de Someone in the Crowd, de la pel·lícula La La Land. Com podeu observar, el públic està completament emocionat i amb moltíssimes ganes de veure la primera actuació. Així que no us anem a fer esperar més. I quina millor manera de començar que amb una obertura? L'obertura de Carmen, de Georges Bizet, composada al segle XIX per a l'òpera que du el mateix nom. El nostre país veí ens presenta una versió actualitzada d'aquesta obra, cuidadosament interpretada i executada. Però no us contem més, us deixem ja amb l'actuació de França. A continuació, escoltarem la proposta d'uns dels països nòrdics, Suècia, que ens ofereix una performance del conegut tema Mamma Mia, del grup ABBA, un tema que va assolir fama mundial allà per l'any 1975, però que el pas dels anys no l'ha fet envellir. Amb tots vostès, la següent actuació a càrrec de Suècia. I think to give you since I don't know when.
Arriba el torn de l'actuació d'Àustria, que aquest 2021 ens ofereix la seva versió de l'arxiconeguda Marxa de Radetzky, de Strauss. Melodia popularitzada, entre d'altres, al concert d'Any Nou que ofereix anualment l'Orquestra Filharmònica de Viena. El país centreeuropeu ha optat en aquesta ocasió per una versió totalment actualitzada que de segur aneu a gaudir. Escoltem, per tant, el tercer participant, Àustria.
Viatgem ara al sud del continent africà, a Sud-àfrica, que enguany es presenta amb una fidel versió de la popular Adiemus, d'Enya, inspirada en melodies d'aquest continent. Al igual que aquestes imatges, ens trasllada automàticament a aquestes terres, amb una natura que desprèn una bellesa inigualable. Prepareu-vos per a gaudir amb la interpretació de Sud-àfrica. Tornem al continent europeu, al Regne Unit, per a gaudir d'una nova interpretació d'un gran èxit de la música de principis de segle.
Estem parlant de Viva la vida de Coldplay, que fins i tot va guanyar un Grammy a l'any 2009 i ha sigut versionada en infinites ocasions i estils. Escoltem ara una nova versió amb la proposta d'enguany de Regne Unit. I per escoltar la darrera actuació anem a creuar a l'oceà Atlàntic, en direcció als Estats Units, per gaudir amb una versió molt especial de Someone in the Crowd, que forma part de la banda sonora composada per Justin Hurwitz per a la pel·lícula La La Land, inspirada en els musicals de Hollywood. Ens transporta de seguida a aquell ambient i això, junt amb la gran interpretació de la solista, de segur que us arribarà al cor. Us deixem ja amb Estats Units!
You got the invitation, you got the right address. You need some medication, the answer's always yes. A little chance encounter could be the one you waited for. To squeeze a bit more. Tonight we're on a mission. Tonight's the casting call. If this is a real nation, oh God help us all. You make the right impression, then everybody knows your name. We're in the fast lane. Someone in the crowd could be the one you need to know. The one to finally lift you off the ground. Someone in the crowd could take you where you wanna go. If you are someone ready to be found, there's someone ready to be found. The ladies discover you, I made you more than who you see it now. So we just pass along. I think I'll stay behind. You want to walk outside. That's someone in the crowd. Is someone in the crowd the only thing you really see? Watching all the words keeps spinning round. Somewhere there's a place where I find who I'm gonna be. A somewhere that's just waiting to be found. Someone in the crowd could be the one you need to know. Someone who could lift you off the ground. Someone in the crowd could take you where you wanna go. Someone in the crowd could make you. Someone in the crowd could take you flying off the ground. Just let someone ready to be found. Podeu escoltar la gran ovació del públic que està atorgant aquesta darrera actuació, així com ho ha fet amb la resta. I és que ha sigut fantàstic el nivell de les actuacions d'enguany, no et pareix? Doncs sí, la veritat és que esbrinar el guanyador va ser una tasca molt complicada. Què digueu des de casa? S'animeu a apostar per algun candidat? De segur que ja han votat des de les seues llars, perquè ja sabeu que ara arriba el moment de les votacions. Ai, això m'agrada a mi, lo dels points. 3 points, 10 points, 12 points... Exacte, connectem ja amb el primer país que va a fer públic el seu veredicte. I quina casualitat que és Espanya. Salutacions des del Fèlix. Des del Fèlix? I aún us cregueu que estic jo? I quin veredicte i quines històries? Ale, feu el favor de tirar cap a classe, que ja està bé de fer el borinot. Vinga!
Bo, ens hem d'acomiadar així perquè ens indiquen que no tenim temps per a més. Moltíssimes gràcies per la seva atenció i fins a la pròxima edició de Felix Visió. Corre, corre!